Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Maria Àngela Soler Noia. Vaig néixer a Barcelona. Em dedico professionalment, ara actualment estic jubilada, però m'he dedicat a l'ensenyament. I aquesta conversa la fem a Cal Noia. Soc gent de la Llacuna. Maria Àngela, quina vinculació té vostè amb la Llacuna? Com descobreix la Llacuna? La Llacuna per mi no es va descobrir mai perquè sempre l'he tinguda. Des de que vaig néixer he vingut a la Llacuna. Aquí hi havia els meus avis, i que eren descendents d'aquí de la Llacuna, de part de la meva àvia, i sempre he estat vinculada a la Llacuna. O sigui que de ben petita ja venia per aquí als sempre, estius... Tota la vida, i els caps de setmana, sí? Perquè hi havia els avis, estaven aquí els avis, i veníem els caps de setmana. Quin record té vostè? Els primers records, quan estava per aquí per la Llacuna, on la situen? Quina és la imatge que li ve al moment? La imatge de la Llacuna és una Llacuna que en aquella època... era tota de terra, no estava empedrat, es vivia molt la vida del camp, molt, perquè encara els animals encara estaven dintre de les cases, es anava a collir el raïm i es anava a collir les cireres i tot això, i era una vida molt contrastada amb la ciutat. El que més cridava l'atenció era la diferència que hi havia entre a la ciutat i al poble. El canvi, perquè vostè venia de Barcelona. De quina zona? Jo venia de Barcelona. De quina zona de Barcelona? De la plaça Universitat. Déu-n'hi-do, sí. En tot el tràfic, perquè a més la plaça Universitat... Bueno, al principi no. Al principi nosaltres vivíem al carrer Diputació, que era l'Eixample. També Déu-n'hi-do, és a dir... Sí, i als 11 anys ens van canviar a la plaça Universitat. És a dir, que vostè ve del nucli central de Barcelona, el moviment dels tramvies, dels busos, del metro, de l'almacén SL, l'Àguila, el Cepo, tot el que hi ha. Llavors, arriba aquí i es troba amb aquesta diferència, no? Que la vida té un altre ritme, la vida té un altre... Sí, però com això és des de que neixes, no ho valores. Vull dir, el que sí que considerava que era molt graciós, que jo tenia les meves amigues de Barcelona, les que no tenien poble em semblaven molt desgraciades, perquè tenien una quantitat, a l'estiu s'estaven a Barcelona, no anaven a estiuejar, la majoria, i es quedaven a Barcelona. I a mi em semblava una cosa terrible no poder anar a un poble, tindre un poble. Per mi era essencial tindre un poble, perquè era una vida completament diferent de la ciutat. Però clar, durant un temps vostè anava de la Llacuna a Barcelona, de Barcelona a la Llacuna, de tant en tant venia al cap de setmana, o als cap de setmana, a les vacances, però ja hi ha un moment que la seva vida diu, me'n vaig a la Llacuna. No, és que no me n'hi he anat a la Llacuna, ni m'hi he anat ni vingut. A viure, allò que me'n vaig... No, és que no estic vivint a la Llacuna, estem vivint a Tarragona. Bé, vivim, diguem, el de cada dia, no? Però avui dia la Llacuna sempre, per mi, la Llacuna... Jo quan me vaig casar, a Barcelona, me vaig casar amb el meu marit, me'n vaig anar a viure a Tarragona. Però nosaltres sempre hem estat vinculats a la Llacuna. Vull dir, els caps de setmana, quan hi havia els avis, hi havia els pares, quan el germà... Sempre hem estat a la Llacuna. Això té una visió diferent d'un poble, perquè clar, si estàs cada dia, palpes un ambient, si estàs 4 dies o 5 dies i després te'n vas i tornes 4 o 5 dies, això et dona... Poses les coses més en valor perquè li dones més valor a les circumstàncies, o vostè no nota cap diferència de ser-hi 7 dies a ser-hi 4 dies amb el poble? No, jo no li veig diferència, perquè com ho he viscut des de petita, vull dir, aquí tenia les amigues del poble i allà tenia les amigues de la ciutat. Vull dir, no hi havia diferència per mi. Escolta una cosa, i si això fos una mena d'un 2-3, se'n recorda el concurs aquest de la tele, que hi havia un moment que allà a la mena de parador que passava el Jordi Estadella o el Quico Ledgar, es trobava amb 3 sobres, no? Imagina't, vostè, hi ha 3 sobres. Què posa? Tarragona, Barcelona i la Llacuna. Vostè quin triaria? La Llacuna, sense pensar, sí. Bueno, aquí estan enterrades tota la meva família. A més, a sobre, el meu marit eren de la colla d'estiu, diguem, l'estiu és quan més venia gent de fora. Perdoni, m'està dient que vostè coneix el seu marit a un estiu? No, ens coneixíem de sempre. Ah, però ell era de la colla dels grans i jo era de la colla dels petits, d'aquí de la Llacuna.
i després ens vam trobar. Ah, o sigui, a veure, o sigui, que van començar a festejar un estiu. Un estiu. Se'n recorda l'estiu que era? Sí. Quin estiu era? L'any... No, més o menys. No, l'any... Jo tenia 18 anys. Això sí, sí. I ell en tenia 21. Caramba. I això, vostè ja l'havia vist, ja... O no? Ell diu que em havia vist més a mi que jo amb ell, perquè jo era diferent. Vull dir, nosaltres érem la colla de les petites i ells eren els grans, perquè 3 anys dintre d'una colla en un poble és bastant diferent. Es nota molt. Perquè a 21 anys, generalment, doncs els nois ja començaven a treballar, o feien el servei militar, o feien una altra classe de vida. Escolta una cosa, i amb 21 anys, què feia vostè aquí al poble? O sigui, com es divertia? Els 18 anys, què feia? Com es divertia, com passava el temps. Ens divertia moltíssim, perquè jo tenia la colla d'hivern, que era les de les colla nenes del poble. Colla d'hivern i colla d'estiu? Sí, hi havia rivalitats. Perquè, perquè tu, quan arribava l'estiu, deixaves les d'hivern. I les d'hivern protestaven perquè te n'anaves amb la colla dels estius. Això sempre ha passat a tots els pobles. Clar. I tu tenies que lligar-ho, perquè, esclar, les d'aquí al poble, el problema que vinc al lloc és que treballaven. I llavors a l'estiu treballaven aquí a Cal Sagrera, a la fàbrica de punt. I llavors, els dies, durant el dia, doncs jo tenia d'anar amb les altres, perquè jo tenia vacances, perquè jo estudiava i tenia vacances. I llavors hi havia aquesta dualitat, no és ben bé rivalitat, però sí dualitat, de que jo me n'anava, deien, ara te'n vas amb les altres, i ara... I sempre hi ha hagut aquest pique dintre del poble de que venies i tenies que lligar les dues colles, no? Però bé. Llavors van lligar, vostè i el seu marit, i van estar molt de temps de... 6 anys festejant. Clar, llavors el temps de nuvis era diferent, no? Era sí, diferent. Bueno, jo anava a Barcelona i ell s'anava cap a Tarragona. Caramba, i el punt de trobada era la llacuna. No, en absolut. Ell estava a Tarragona i vostè estava a Barcelona. Sí. Sense entrar en masses detalls, on es trobaven llavors? En el carrer Aragó. Ah, està bé. Arribava el tren. O sigui, que ella agafava el tren de Tarragona fins a l'estació. Fins a l'estació d'Aragó, i jo el anava a buscar, jo vivia al Baix Universitat, jo el anava a buscar, i el cap de setmana doncs, estàvem. Clar, però clar, vostè jugava amb avantatge quilomètrica, és a dir, perquè en 2-3 carrers pujava al carrer Aragó, ell té 100 quilòmetres i pico, no? Sí, però molt il·lusionat, eh? Això anava a preguntar, és un record... d'un moment molt agradable, molt maco. Van ser unes èpoques perquè jo em vaig casar amb 24 i ell 27 tenia, i ens vam casar aquí a la Llacuna. Es van casar aquí? Caramba. I a més va ser un casament una mica especial, perquè aquí a la Llacuna en aquella època tothom es casava fora, es considerava que era més de més d'allò anar a Montserrat, anar d'allò. I els pares ens van influir, això per descomptat, que teníem que casar-nos aquí. Llavors el convit es va fer aquí, a Cal Mateu, que ara abans havia sigut fonda i ara no ho és, i van fer el convit aquí, van tindre que portar, bueno, va ser un rebombori. I va estar molt bé, però vam posar un grup de música, ens va vindre una cantant de Liceu, no?, per a cantar a la Ben Maria, i aquí, sí, va ser un aconteixement. Bueno, la fàbrica d'aquí de Punt, va plegar una hora abans per venir a veure el casament, perquè la gent pogués anar a veure el casament. Vostè, em diuen que sempre ha estat una persona molt moderna del moment. Ha estat una miqueta tres passes més endavant, una visió més moderna, més actual. Bueno, devia ser perquè del fet de que en realitat jo viure a ciutat, no hi havia noies que vivien a ciutat i venien aquí a la Llacuna tots els caps de setmana. No hi eren, només era jo. Vull dir, jo estava amb la Rosa de Calvall, que n'hi deien, la Núria de Calma Xoco, la Isabeleta de Calma Cià, érem un grupet de nenes del poble, però jo era de fora. I llavors jo estudiava el batxillerat, era un ambient diferent, no? Però jo, esclar, jo vivia l'ambient d'aquí del poble, que jugàvem amb els ninos d'aquí, anàvem allà, precisament allà a la carretera Vilafranca, que baixaven els patinets, els feien amb caixes del Freixenet, i tot això, i la xerranca, figura quins cotxes devien passar, que fèiem el dibuix a la carretera per jugar a la xerranca.
O sigui, jo, esclar, he vist una llacuna molt rural, molt rural. I la seva afecció per la pintura, quan arrenca? Sempre. Sempre? Sempre. Sempre pintat? Sempre. O sigui, vostè té quadres... Hi ha hagut períodes, sí, hi ha hagut aquests quadres que és meu, bueno, ara aquí no sé si tinc més. Però jo vaig anar a l'Acadèmia Baixes de Barcelona, que llavors tenia molta fama, les Galeries Maldà, i bueno, jo vaig estudiar magisteri, però pintava després, sempre he pintat. Sí. Quina mena d'estil? Allà pintava més oli, sí. Pintava més oli, i últimament aquí a Igualada, que vaig amb un pintor que és continua boníssim. Amb... Sí, no amb l'assiduïtat que feia, no, perquè no he pogut, però ara m'he dedicat poder més a l'aquarela, però no amb l'assiduïtat que ho feia abans, no? Però pinta per vostè, per la família, pels amics? És a dir, bueno, què fa amb els quadres? Fa una exposició? La m'enreden a vegades... És a dir, si jo vull comprar un... No, ara no vendria cap ni un. No em vendria cap ni un perquè els que vaig vendre sempre m'hi he arrepentit. Sí? Perquè, sí, vaig fer unes exposicions a Piera, junt amb altres, vaig fer una individual a Tarragona, però sempre m'ha sigut greu prendre'm els meus quadres perquè no pinto tant com per despetre'm d'ells. I sempre me'n recordo dels que he perdut, no? I quan me diuen, no tinc un quadre, penso, me catxes, m'agradaria tenir-lo jo. Sí, perquè m'agrada conservar-los dintre de la família. Però clar, això anava a preguntar-li, els quadres que ha pintat, se'ls queda vostè? Sí, dintre de la família. Estan a la família? A la família. Però es poden mirar tots? És a dir, No. Esteu guardats? Hi ha alguns significatius que després, si vols, els mirarem. Per la satisfacció de pintar. O sigui, que té una certa habilitat creativa. Per dir-ho d'una manera, no? Exacte. O sigui que té unes mans que... Sí, i un pensament, sí, sí, artístic. Però això creu vostè que ve de quan estava estudiant, de quan estava ja a l'escola aquella de pintura, o arranca d'abans? De sempre. Des de petita ja m'havia agradat pintar, sempre m'havia agradat pintar, però a casa meva van dir que de cap manera dedicar-ho. Jo em volia fer belles arts i a casa meva em van dir que bueno, tampoc no m'ho hagueren prohibit al 100% perquè no eren gens autoritaris, la veritat. Però em van dir, primer de tot, busca't una manera de guanyar-te la vida. Així, això era el pensament d'aquelles èpoques. Buscar-se un medi, perquè tu no sabem si et casaràs, no et casaràs, quedaràs sola, etc. Tu busca't un medi de vida i quan hagis tingut un medi de vida, llavors dedica't al que vulguis. I llavors el meu pare, que era molt, el meu pare era professor també de la universitat, va dir, diu... Si et cases i no tens una carrera, no vindré mai al teu casament. Caramba, quina pressió, no? I jo vaig dir, jo llavors treballava als Escolapis, de mestre als Escolapis de Barcelona. Sí. I amb una amiga meva, perquè sola ja no en tenia ganes, jo em volia dedicar a pintar. I llavors em va dir, escolta'm, potser que fem les oposicions. I llavors vam fer un d'allò, vam fer un pensament, vam fer les oposicions, les dues amigues les vam fer i... I llavors ja em van dir, ara fes el que vulguis. Ara ja, si vols casar-te, et cases, que però ja... Sí. Llavors em van donar places. Bueno, la primera va ser a Barcelona i la que em van donar definitiva va ser a Farrera. Farrera? Al Pirineu. I vam anar amb el meu pare i la meva mare i vam anar aquí a veure què fem aquí. Però era molt lluny i a més et diu que a vegades et quedaves aïllat allà. Pel tema de la neu i tot allà. Per la neu. I llavors va donar la casualitat que vam fer a Barcelona el primer curs de pedagogia terapèutica, que ho van donar els professors de la universitat, van donar aquest curs, feies un examen i si t'aprovaven podies fer el curs aquest a la universitat i jo vaig fer el curs aquest de pedagogia terapèutica i jo vaig estar allà tot l'any i llavors vam fer les pràctiques allà, va ser molt interessant, molt interessant, però llavors al cap d'un mig any o una cosa així em vaig casar i ho vaig deixar. Però tota aquesta època també té un record bonic, no? Molt agradable. Perquè a més és quan el coneixement entra... Esclar. Per dintre, directament. Esclar, i estàs molt àvida de coses noves i sí, molt interessant. Escolti una cosa, la muralla del portal. Sí. Què passa amb aquesta casa?
Aquesta és la casa, diguem, la casa autòctona de la nostra família, de la part materna, és a dir, la meva, perquè el meu marit té la seva en un altre lloc. Aquesta casa hi vivien els meus rebesavis. I aquesta casa, pues, nosaltres ja fa potser 6 o 7 anys o alguna cosa així, jo li vaig donar a la nena. Li vaig dir a la meva filla. I llavors ella, amb la il·lusió també de tota la història d'Amèrica i tot això i tal i qual, la volen arreglar. Però clar, això, que, com deien, que forma part del portal de la banya, o sigui, sí, la promoció... Sí, el portal de la banya, la porta, sí. És el que, insisteixo, dona aquesta voluntat de recuperar patrimoni. El patrimoni exacte, pel sí, poble. Sí, sí. Però clar, si parlem de cases, al lloc on estem, Cal Noia, Déu-n'hi-do. Aquesta està datada al segle XVI. Ja, però a banda de la història, sí és cert que és de les cases que arquitectònicament, que visualment sí, crida més l'atenció, sí, i quan ve la gent de fora de la Llacuna o parles amb gent de la Llacuna i preguntes per... Escolta, les cases més boniques, no sé què, sempre al llistat Cal Noia surt. Això sí, suposo que per vostè contenta i feliç, no? Sí, amb les flors des de fora, i quan entres també té un element de visual molt atractiu, no? Sí, és una satisfacció per nosaltres, sí. També la vam anar reconstruint mica en mica, la vam anar... Però, bàsicament, vull dir, de dintre, la part de dalt és nova, la part de dalt és nova, perquè la part de dalt de totes les finestretes, perquè aquí les cases s'acabava amb una finestra petita, però que no hi entraves. Vull dir, era baixa de sostre, i llavors abans no vam fer allò, vam recórrer el meu marit i jo per tota la noia quins eren els altells que es feien aquí, l'acostum, no?, de fer-ho. Clar, aquí suposo que per part de vostè, la seva visió d'interiorista, de decoració, la va aplicant, no? Clar. Escolti, des de la seva perspectiva d'una barcelonina, tarragonina, llaconenca, aquest batibull, aquesta Macedònia, per dir-ho de manera, digui'm un parell de llocs o tres que han de venir uns amics a visitar la Llacuna, els ha de portar a on? Dos, tres llocs d'aquí de la Llacuna, que necessàriament. Sí, un es pot, el Poblat Ibèric, és molt interessant, Poblat Ibèric, la part del Castellà, que és molt interessant, l'altre el castell de Viladamàger, que té molta història, i ensenyar-li el que era la part amurallada de tot el que era la Llacuna. El carrer de la Muralla i tot. La muralla, la porta. Perquè hi ha els arcs a la plaça de l'Eglésia, perquè han existit, quin significat tenien quan es van tancar les portes, es van treure les portes del d'allò, aquí va desaparèixer una porta, que jo no l'he coneguda mai, que és per on es tancava tot el poble. Però tot i així es conserven molt les altres. I aprofitant aquesta circumstància també territorial de vostè, m'expliquen que si una persona passa 3 hiverns aquí a la Llacuna, ja es pot considerar llacunenca. Des de la seva experiència, de la seva perspectiva... O... Bueno, ell sí s'hi pot considerar, ell sí, sí. Però ara que la gent ho accepti, a mi encara em diuen que sóc de fora a vegades. Què m'explica? Sí, perquè tu te'n vas, perquè tu te'n vas. Això tenen com... Escolti una cosa, Maria, el millor que té la Llacuna? El millor que té la Llacuna, el clima és molt important. És un clima molt, molt, molt interessant per tota la gent que té problemes de pulmons. A tal punt que nens que no venien, per exemple, per el que fos de Barcelona, aquell any no havien pujat a la Llacuna, deien que se'n constipaven més. Que aquí els hi donava per tot l'hivern per estar sans i forts. M'estava fixant amb el títol de la cançó que ha triat vostè, diu On ets? Sí. Clar, jo no sé vostè on és, si està més emocionalment, vostè està més a la Llacuna o més a Barcelona, emocionalment, o més a Tarragona? No, a la Llacuna. A la Llacuna. Grapa. Què passa amb aquest grup i amb aquesta expressió, que és una expressió d'una cançó famosa? Què m'explica d'aquesta cançó? Què m'explica del grup? Què m'explica del cantant? El cantant és el nostre fill. Ell és músic. Bé, és músic. Ell és enginyer industrial i treballa dintre la Generalitat i és funcionari. Però si li preguntes, soc músic. Ell des de petit ha estudiat...
seguir la tendència de la mare a les arts, la meva mare tocava el piano, jo no vaig arribar a tocar el piano, però vaig dir al meu fill sí que tocava el piano. El meu fill toca el piano, toca el teclat, tot el d'allò, la meva filla també va començar, ell ho va voler deixar més aviat, però ell va continuar d'allò, i van fer un grup a la universitat que encara ara, que tenen ja 53 anys, toquen. Aquesta cançó, l'autor és ell, junt amb un amic, el Xavier Grau. Sí, exacte, que els, ho sabies aquest? Sí. Perquè ho sabies. Doncs que són molt amics, bueno, des de que van començar, els 17 anys que van començar a fer la carrera d'enginyers, i sempre han tocat, i aquesta és una cançó que m'han fet ells. Clar, això és una gravació de l'any 2002. Vostè sabia que estaven cuinant un disc, sí? Ho sabia? Sí. Sí? I llavors, sí. Li va portar el CD? Sí, li va fer alguna dedicatòria? Li va fer algun comentari? Dedicatòria no sé si se la va però algun comentari? O ell a vostè o vostè a ell? No, bueno, jo sabia que sempre ha estat dintre de la música, sí, i tot. Sí, però una cosa és que està, i una altra cosa és fer una gravació, sí, ja sí, més sí, formal, sí, sí, sabia, una sí, gravació que sona sí, per les ràdios, sí, que és pública, no? Sí, llavors, sí, sí, llavors, vostè, sí, sí. Contenta, feliç? Oh, feliç, sí. Feliç, feliç. I és la cançó que li agrada més del que té en grapa, sí? És la que més, sí, potser perquè era la primera, vull dir que sortia i... I sí, em va... Escolta una cosa, tenint en compte les seves habilitats artístiques, culturals, li faig una proposta. Imagini's, vostè té un micro davant, sí. Que vostè és una locutora de ràdio, sí. I ha de presentar, sí. Aquesta cançó i aquest, sí. Grup. Com, sí. Ho faria? Pues no sé, ara m'ho tindria que pensar. Però això que diu això, que si sigués locutora, ha de pensar que sí que m'ho van proposar. Perquè jo quan vaig... No em fugi d'estudi. No, esperis, que jo li contesto. A Ràdio Barcelona... Sí. Hi va haver un concurs de voler gent perquè... De presentadors, de locutors, de locutores. Treballés el d'allò. I ens hi van presentar tres amigues, que llavors estudiàvem. Estava al carrer Caspe, no sé. Sí, sí, carrer Caspe, número 6. I vam anar-hi i, bueno, les dues meves amigues van dir que no, a mi que sí, però ara diré una cosa molt important, i per mi va ser molt important, i em va dir, però tindria que anar a unes classes per treure l'accent català. Llavors, en aquella època. Clar, clar, clar. I llavors vaig dir, doncs no aniré. I aquí es va acabar el meu intent de ser locutora. Doncs ara té l'oportunitat de fer-ho en català, de presentar el disc d'un grup, que sap vostè com es diu, i sap vostè com es diu la cançó. Faci de locutora. Doncs, és un grup que saben molt de música tots, que tenen una gran inquietud en fer coses noves, i que ho fan molt bé i que ha cantat molt bé. Com es diu el grup? Garopa. I la cançó? On ets? Maria Àngela Soler, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres, enhorabona i molta sort. Igualment. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.